Seguim a la Vall d'en Bas perquè la celebració de la seva festa d'homenatge a la vellesa ha quedat aplaçada. Per qüestions tècniques i organitzatives, la comissió de la festa ha decidit posposar la celebració de l'esdeveniment que es preveu ara per a la tardor. En els pròxims dies s'informarà a totes les persones inscrites del canvi de data i es retornaran els diners a tothom que ja havia formalitzat la inscripció.